Oli, com estem? A veure, el vídeo d'ahir l'esborraré perquè Daniela en un aspecte no té raó i és que no et demanen la U o A2, nivell bàsic, per a que et nacionalitzen. Només te demanen el castellà. De fet, si tu sabieres parlar català però no castellà, et deportarien també. Val? Som una colònia de Castella / Espanya. Tots ho sabem. Tenim un problema i és que la gent hispanoamericana parla castellà, parla la llengua privilegiada i molts no ho veuen. Per tant, Daniela té raó en que s'ha de tractar bé i s'ha d'integrar el màxim que puguem a totes les persones, bones persones. Però jo crec que hem de ser selectius. És a dir, persones com el meu nòvio que tenen empatia i què tal, parla'ls en valencià, tracta'ls bé, se'ls ha de posar de la nostra banda, perquè això és una guerra. Això és una guerra des de l'espanyolisme, pancastellanisme o cultura de l'assassinat de llengües. Per tant, volen confrontar població migrant amb gent autòctona o, per a mi, si tu parles valencià, ja eres autòcton, directament. Per tant, sí, vull dir, això dura 300 anys. Per tant, tracteu bé les bones persones i les que no, anem a pegar-vos més canya per cultura de l'assassinat de llengües. Això en la nostra cultura no ho fem. En la tuya tampoco. En fi, res, continuarem defendent drets de persones. Amb cacau.